L'associació La Remensada ha tornat a portar al Teatre Margarida Xirgu la segona edició de l'espectacle Les Pastoretes, un musical ambientat al Nadal del segle XV a Montornès que res té a veure amb els clàssics pastorets de Folk i Torres. Les Pastoretes de Montornès és una versió de la clàssica representació Els Pastorets, típica del Nadal, però amb les dones com a protagonistes. Escrita pel montornesenc Xavier Bertran i amb música del compositor Xavier Baurier, l'obra trasllada l'espectador al segle XV, concretament al gener de 1485, quan una batalla va enfrontar pagesos remenses amb l'exèrcit feudal. D'entrada no té res a veure amb Els Pastorets de Folk i Torres que coneixem, ja et dic que és un text totalment creat per en Xavier Bertran i que no ens parla del bé i del mal, d'àngels i dimonis, sinó que ens parla d'una manera més terrenal dels soldats, dels pagesos remenses i de com els pagesos estaven una mica oprimits. Alguna comerciant de ciutat que vol venir a fer negocis aquí i diguéssim que volen deixar sense menjar en els infants de Montornès i a partir d'aquí doncs, hi ha tota una trama de comèdia. En aquesta versió montornesenca de Les Pastoretes hi ha participants que pugen per primer cop a l'escenari i d'altres que repeteixen experiència en aquesta obra, però tots porten mesos d'assajos. Com cada any és un repte haver de memoritzar-nos el text i preparar tot el que comporta fer una obra de teatre com aquesta. Però res, amb els companys i l'equip que tenim, es fa fàcil, en veritat, i és molt bonic. Soc una de les pastoretes i enganyo uns tambors que volen robar els fuets i acaben tancats en una cova que condueix a un riu. Ha estat intens, motivador, una mica boig, però molt satisfactori. El que més motiva és quan ens ajuntem i tirem cap endavant. Tots alhora. Enfrontar-se a aquest repte ha estat un procés molt enriquidor per la trentena d'actors que han fet possible aquesta proposta pensada per un públic familiar.